és que vindríeu en seguida. Continuo sentint veus. És que hi ha un senyor parlant per telèfon. Em despista, perdoneu. Això, gràcies a aquest centre, al Centre d'Artesà Tradicionals, per cedir-nos aquest espai, per fer aquesta assemblea, aquest simpòsium. Gràcies també a l'equip d'organització de Garatge Produccions, que estan treballant perquè tot avui surti bé i no quedi xapocero. Sembla que ho estan aconseguint. I gràcies també a totes les institucions que ens han donat suport a tot això, a tots aquests logos que hi ha aquí sota, que no els anomenaré perquè ja es veuen i quedaria una mica malament fer publicitat. Però gràcies a tots ells per haver-nos ajudat també a aconseguir que estigueu tots aquest matí aquí i que hagueu vingut a aquest simpòsium de la rumba catalana. Bé, presento la taula, tampoc cal presentació perquè són prou coneguts els que estem aquí asseguts, però bueno, per si acas ha vingut algú que no ens coneix. A la meva esquerra tinc en Joan Garriga, el cantant de la Trova Kung Fu, Avançadors Minguet. Ell està fent molt per la rumba, com estan fent tots els altres músics de totes les bandes que estan fent rumba. És curiós que ell sigui un exponent de la rumba catalana, sigui en Paio i de la Garriga, però això és un altre dels temes que parlarem avui, que la rumba ja no és patrimoni només dels gitanos, és patrimoni de tots els que li agrada la rumba, que són del nostre país i que els agrada fer aquesta música que ens fa ballar i ens fa disfrutar. I com els altres està expandint la paraula o la música, la rumba en general a través del món, gràcies a l'èxit de la seva banda actual, de la Trova Kung Fu, i també gràcies a la seva manera de ser com a persona, una persona educada, amable i gentil, que a més ha vingut a estar aquest matí aquí sense saber ben bé el que té que dir, però més o menys després l'explicarem. Al costat seu, no cal presentació, el Peret, jo crec que el Pere Puví, l'home que més ha fet per la rumba catalana sense cap mena de dubte, poder no el millor, poder no el pitjor, però sí el que més ha fet, sí el que més ha lluitat perquè aquesta música tradicional catalana, perquè caldria dir que és una música tradicional catalana encara no estigui considerada, que és una de les coses que tractarem en aquest simpòsium, s'hagi expandit per tot el món i l'hagi ballat gent de tota mena, des de reis fins a treballadors, evidentment. I gràcies a ell per estar aquesta nit, tinc l'obsessió d'aquesta nit perquè acostumo a sortir massa a la nit. Aquest matí a aquesta assemblea, moltes gràcies per haver vingut, ha fet un gran esforç perquè està gravant i està fent altres coses, però volia participar i volia donar el seu suport també a tots nosaltres, a tota la nova generació, a representar el seu poble i als rumberos en general de Catalunya. I al costat d'ell, un personatge que vosaltres no coneixeu encara, la majoria de vosaltres no coneixeu, és el Carles Sala de l'Institut de Cultura. També gràcies a aquest home estem aquest matí aquí tots perquè us explico i així ja faig la introducció del per què estem aquí. Quan vaig aparèixer jo per l'Institut de Cultura demanant suport pel Rumba Club, aquest home em va insinuar unes idees, una d'elles era aquesta, i a fi de comptes vaig pensar, poder jo no soc la persona més adequada per fer-ho, però al final ha passat que com que estic enmig de tothom, us conec a tots, com a melòman o com a promotor de club o com a discjòquei o com a compilador de discos, m'ha tocat conèixer-vos a tots i parlar amb tots i tenir amistat i enemistat amb molts de vosaltres. Doncs bé, ja que estava jo al mig, era una persona adient per convocar-vos i per assemblear-vos. El fet que jo sigui el convocant no vol dir que jo vulgui ser el rei de la rumba, de cap manera, soc un tio que no sé ni ballar, no sé tocar la guitarra i no tinc absolutament idea de fer gràcia a la gent, però per altra banda considero que tinc prou coneixements sobre el tema com per parlar amb propietat. I bé, el Carles Sala, com a representant de l'Institut de Cultura, està a aquesta taula donant suport a la nostra iniciativa, el qual és molt important. Això vol dir que les institucions, en certa manera, ens donen el recolzament i suport que ens cal i que és una de les coses que hem vingut a debatir en aquesta assemblea, en aquest simpòsium. Bé, ara us explico en 5 minuts, perquè el del temps aquí va molt curt, què és el que jo penso que ens té que reportar aquesta assemblea. Ens tenim que posar d'acord, no sé de quina manera, suposo que serà fàcil perquè tots hem vingut de bon matí sense haver begut gaire i bastant... No em digueu la paraula, la sé però no la diré. Amb moltes ganes de posar-vos d'acord i
que d'aquí surti un manifest, que el manifest en si pretén ser la nostra petició, el nostre reclam de cara a les institucions i al poble en general, que sapiguin que com tots els col·lectius d'altres menes, músics, metges o advocats, també ens podem reunir, també ens podem posar d'acord i arribar i demanar unes coses que considero per dret són necessàries. És a dir, la rumba durant els últims 50 anys, faré un petit repàs, no en faré passat, ha patit moltes, no diria manipulacions, però se n'ha aprofitat la gent en certa manera, primer des del punt de vista comercial, però la indústria de la música ja ha mort, per tant, el punt de vista comercial mai tornarà a ser el mateix, a no ser que tinguem l'èxit que es mereixen alguns artistes, però no serà mai fruit del seu talent, sinó serà fruit de la inversió econòmica, perquè és el que està passant actualment a la música. Després, al llarg de tots aquests anys, doncs això, la rumba ha patit, jo crec, molts daltabaixos, ha tingut grans exposicions mediàtiques en moments determinats, però després ha passat una altra vegada relegada a l'oblit i l'han seguit practicant els gitanos, però finalment jo crec que una de les coses que ha passat més curioses en els últims 10 anys, jo considero, és que els paios han començat a fer rumba sense el complex d'inferioritat de no ser calors, de no ser gitanos, no? I això és molt important perquè s'ha demostrat que com a eina de comunicació musical la rumba serveix en primer lloc per exportar cultura i en segon lloc per fer ballar i fer divertir la gent, el qual és molt positiu, però a la vegada el qual demostra que és indispensable que es consideri que aquesta música és la nostra música d'arrel i tradicional i que la pot tocar tothom, des de paios a gitanos, és evident, i s'ha demostrat, i és més, els gitanos han sigut els principals veient que la seva música no funcionava tant com havia funcionat en èpoques pretèrites, qui han donat la mà i qui han ajudat a tots aquests grups, dels quals molts esteu representats avui aquí, la mà perquè caminin i perquè aprenguin i perquè a la vegada transmetin aquesta música a altres persones i sorprenentment, jo us ho dic per experiència pròpia, jo vaig treure aquest recopilatori que alguns coneixeu, a la Xirifú m'he donat compte que quan he anat pel món, i ells també ho saben perquè van pel món, la gent de fora es queda boca badada dient ostres, això ho teníeu allà i per què em venen aquí grups de rock i de pop catalans que tenen poc a aportar-me perquè jo ho faig millor? Doncs bàsicament és aquesta la idea, si tenim un producte nacional prou poderós perquè no el sabem explotar millor i a la vegada si el sabem explotar bé perquè no ens posem d'acord i l'explotem tots d'una manera conjunta fent un pla mestre i atacant a tots els fronts perquè tingui molt més ressò i molta més repercussió, com passa moltes vegades en el món de la música, però normalment recolzat per la indústria musical anglesa, que és la que marca la pauta del que té que estar de moda, si la música dels Balcans, si la música brasilenya o si el pop rock copiat dels anys 80. Aquesta indústria, com deia, és tan poderosa que moltes vegades ens fa creure que ens agraden coses que realment no ens agraden, el que passa que ens està bombardejant contínuament. I penso que amb la rumba catalana el que necessitaria més tenir una maquinària prou poderosa, com tenen, he dit, els anglesos o com podrien tenir els americans, etc., per demostrar al món que aquí fem una cosa prou curiosa, prou viable i prou comercial perquè ja s'ha demostrat en èpoques pretèrites. Res més, aquesta és la meva opinió. Ara passo el torn a en Pere Bobí, en Paret, perquè us doni la benvinguda i us faci 5 cèntims de per què hi dona suport a aquest simpòsium. Gràcies.